Molt bé, doncs, compareixem per a donar explicació i fer la valoració política en aquest moment del procediment de debat de pressupostos. Ens trobem en el punt de que han sigut presentats en comissió, que queda una setmana escassa per a que se celebre la sessió plenària que té que aprovar definitivament el document, que tornem a insistir és el document polític més important de l'any per a la província de Castelló. Del pressupost de la Diputació depèn directament la vida, les expectatives, els projectes, les obres públiques, la capacitat de millorar el territori i les poblacions en 135 ciutats de la província de Castelló. Per tant, considerem que el ple té la màxima importància i la màxima transcendència. El primer que hem de dir és que trobem a faltar i lamentem la falta d'uns preliminars suficientment democràtics i participatius per tal de que els alcaldes, les corporacions, les ciutats puguen haver traslladat adequadament al president de la Diputació, a l'equip de govern, tot allò que és necessari, tot allò que és imprescindible per a que el 2015 pugui significar verdaderament un punt d'inflexió i un canvi en la línia de transformar i de millorar la realitat econòmica, social, cultural de la província de Castelló. El no haver-nos fet cas a l'hora de convocar una conferència, una convenció d'alcaldes prèvia per a escoltar, per a consensuar, per a fer-lo des de la transparència, des de l'objectivitat i des de la millor manera que entenem pot funcionar la Diputació, que és obrint les portes i escoltant directament a la gent. Pensem que haver renunciat a aquesta possibilitat és un error que deixa en paper mullat el reglament o el millor que tenia la reforma del reglament que vàrem instar a que es produïra fonamentalment des del grup socialista en aquesta legislatura. Per tant, continuem reivindicant el model de concertació front al model de l'arbitrarietat, del sectarisme i del capritxo directe del president en relació als pobles que designa dactilarment per a rebre les ajudes. Ja hem denunciat que en el pressupost 2015, que és l'últim de la legislatura, per tant, l'última oportunitat per a verificar, per a comprovar que hi ha hagut un canvi de veritat en el modus operandi de la Diputació, hem perdut aquesta possibilitat i hem perdut aquest tren. El 91% de recursos dels convenis singulars se'n van a pobles del Partit Popular. Això no guarda cap relació, ninguna relació, amb el que és el mapa polític i la realitat de la voluntat democràtica de ciutadans i dels pobles de la província de Castelló. Per tant, aquesta diferència continua sent la diferència, continua sent la desproporció de la vergonya, de l'arbitrarietat. No és una Diputació que ha superat el caciquisme, no l'ha superat, perquè continua sent arbitrària en la seva presa de decisions a l'hora d'ajudar, de conveniar, d'assistir als pobles de la província de Castelló. Nosaltres, vaig a ser molt breu, continuem reivindicant que aquest pressupost tenia que inexcusablement fixar 5 eixos claus per a entendre com serà el 2015. Un pla d'empleo potent, contundent, que faci front a la lacra, al drama humà que pateixen la majoria dels pobles de la província de Castelló. I en el tema de l'empleo anem a mig gas, anem de fracàs en fracàs, com s'ha demostrat d'una manera indissimulable en els últims anys. La Diputació és innòcua, és inoperant, és irrellevant a l'hora de generar empleo. Va anunciar 10.000 llocs de treball, després 4.000, després que són les condicions per a un caldo de cultiu per a que una província dinàmica active empleo, però el que és la seguretat, la certesa de que estàs fent un pla d'empleo dedicant recursos per a combatre i derrotar l'atur, ahí no hi ha pols, ahí no hi ha credibilitat ni confiança ninguna. Demanem un pla contundent d'acord amb les ONGs i d'acord amb els ajuntaments per a combatre l'exclusió. Demanem un pla de mobilitat per a fer possible en el segle XXI superar l'etapa de la diligència de tracció animal, perquè les rutes, les freqüències són molt semblants a la del segle passat o l'anterior en aquesta matèria. Demanem un esforç que ha perdut
la timidesa que apareixia, que assomava en els pressupostos de la Diputació s'ha evaporat de recolzament al sector tauleller, a la reindustrialització, a l'economia del canvi climàtic, a l'economia del coneixement, del turisme sostenible, de lo nou, de la nova economia, demanem implicació de la Diputació i sobretot, ja ho hem dit al principi, un canvi en la concepció de les ajudes per a evitar que siguin clientelars, sectàries i partidistes. Pensem que és l'hora, i anem a fer-lo a continuació, de demostrar-li al senyor Moliner i a l'equip de govern que la seva mirada de la província, que la seva percepció de la província és curta, és insuficient. Per això anem a presentar Santi Pérez i un servidor a continuació en el registre d'entrada tot un conjunt de propostes alternatives que evidencien que hi ha moltes més obres, moltes més infraestructures, molts més projectes que són descartats i que haurien ser contemplats, que no són els únics, però són una mostra evident, contundent, de que si el senyor Moliner i el seu equip de govern alcen els ulls i la mirada del seu melic, que és un mal consell anar per la vida mirant el melic, una visió endogàmica, tancada de la Diputació, si alcen la mirada i posen les llums llargues i obrin tot l'angular, trobaran que la província té moltes més necessitats, que la província requereix molta més atenció. I avui registrarem un conjunt de projectes, d'idees representatives d'una part descartada per ells de la província de Castelló, que tenen tot el dret del món a figurar també en els pressupostos de la Diputació. Per tant, quan Moliner se mira a l'espill, l'espill no li torna el rostre de tota la Diputació, de tota la província de Castelló. Quan Moliner se mira a l'espill no li torna el rostre de la província, de les desigualtats entre persones i territoris, de les mancances pendents. Li torna el rostre del sectarisme, del clientelisme, de l'arbitrarietat, de les decisions caciquils de tota la vida. Un 90% de les ajudes en convenis directes que no tindrien ni que existir són pobles del PP. I això trenca qualsevol idea d'equanimitat, de modernitat, d'institució útil per a resoldre de veritat els conflictes que té la província de Castelló. Bueno, pues com bé deia Francesc, presentarem avui una sèrie de propostes, d'aquestes propostes que el senyor Moliner no va decidir escoltar en aquest cas la proposta que Francesc li va fer en els plenaris anteriors de convocar a tots els alcaldes novament per a lo que seria el debat d'estos pressupostos i que li pogueren exposar les seues propostes. Molts d'estos alcaldes ens han fet arribar a nosaltres les propostes, vistes que també en el que vam veure ahir en la Comissió d'Hisenda no venien reflectides en el que són els pressupostos. Uns pressupostos que dediquen pràcticament una tercera part, del 32%, a lo que és gasto corrent i personal, en el qual queda pocs diners per a lo que són els recursos directes de cara als ajuntaments. Cal dir que en el nostre cas volíem presentar propostes que aniran en la línia d'eixos que comentava Francesc i en el cas concret, parlant també com a alcalde representant de municipis d'interior, cada vegada ens sentim que els nostres pobles queden una miqueta més lluny de les institucions, una miqueta més pobres perquè cada vegada ens quedem amb menys gent i cada vegada més envellida, i no se fa res per solucionar aquests problemes. Per això també presentem propostes que van en la línia de creació d'ocupació, sobretot en la línia d'ocupació en l'interior, com per exemple poguera ser un pla de biomassa forestal que incidirà en la neteja dels nostres boscos, en recuperar abancalaments per al seu aprofitament en nous cultius, en la transformació d'aquesta massa forestal per a generar calor a les cases i vivendes dels nostres municipis,
en la substitució a través d'aquest pla d'eficiència energètica a la que se tinguera que sumar també més recursos de calderes de gasoil per calderes en aquest cas de biomassa per a donar calor no sols als llocs públics, escoles, centres de salut, instituts, en els llocs ajuntaments, piscines climatitzades, etc. Aquests jocs públics que per un altre costat reduirien també el nivell o en aquest cas el CO2. No? És un nou model més sostenible, un nou model productiu diferent, que en aquest cas la Diputació de Castelló ha perdut novament aquest tren que en altres províncies estan aprofitant i que en el nostre cas l'hem deixat passar i que ajudaria a crear ocupació de qualitat, ocupació verda també en l'interior. I per un altre costat també aconseguiria reduir els costos als ajuntaments en aquesta despesa energètica i a la vegada reduir els riscos tant d'incendi com per exemple també de problemes que tenen els agricultors en el tema de poda agrícola, perquè seria un problema solventat per a d'ells. Després també s'ha deixat passar per part de la Diputació el que era la creació d'ocupació en serveis socials. Presentem, lligat a el que comenta Francesc, en el pla d'exclusió social, una proposta que en aquest cas aniria lligada a tota la província de Castelló, encara que la proposta venia de la Mancomunitat Comarcal d'Esports, que seria la creació d'un sistema de menjar a casa similar al que se presta per la Generalitat, però concretat en què el menjar se faria en els llocs d'origen, en el qual aconseguiríem que se crearia ocupació en aquests llocs i per un altre costat se donaria atenció a aquestes persones majors que ja no poden fer-se el menjar i a aquestes persones que els falten recursos per a poder tindre un menjar digne tots els dies. Això a un baix preu per a un cost molt poc elevat per a la Diputació i en contra solucionarien dos problemes: generació d'ocupació i atenció a les persones necessitades, a les nostres persones majors. I després demanem també al president de la Diputació un paper més reivindicatiu. Ningú ha escoltat el president de la Diputació ficar-se al costat d'aquests ajuntaments que demanen la SAMU, que demanen increment de serveis sanitaris a les nostres comarques d'interior, que no tanquen els centres de salut o que no eliminen personal tècnic, més tècnic com puguen ser psicòlegs, psiquiàtrics, pediatra, etc. O que el fiquen, que en molts casos no els n'hi ha, o que per exemple se fique un aparato de rayos X en les zones d'interior per a evitar, per exemple en la comarca dels Ports, que un viatge d'una hora simplement per fer-se una radiografia. Aquestes coses mai li ho hem escoltat al senyor Moliner, però tampoc li hem escoltat que se ficarà al costat d'aquells pobles que els ven unitats escolars, com per exemple en el cas d'Olocau fa escassament un any, que va tindre que recórrer a una família per a mantenir el que era la seva escola, o per exemple el que se puguen mantenir els menjadors escolars o crear de nou allí on no existissin, o també el que se puguen fer guarderies en llocs d'interior que en aquest cas per la falta de possibilitats econòmiques dels ajuntaments no ho poden fer i fan difícil compatibilitzar la vida laboral i familiar de molta gent. I en el tema, per exemple, també de l'eficiència energètica en les escoles, no hi ha cap tipus d'ajuda de la Diputació per a que els pobles els costi menys aquest tipus d'instal·lacions i que en aquest cas s'estan assumint els pobles. També el tema d'infraestructures, perquè, per exemple, Moliner moltes vegades parla de que està al costat dels municipis. Fa un any també ens explicava o ens comentava que s'havien aconseguit 10 hectòmetres cúbics i ningú sap d'aixòs 10 hectòmetres cúbics, per exemple, o el cas de la Nacional 232 o la reivindicació de les carreteres a la Generalitat, que en aquest cas tampoc se demana per part del senyor Moliner a la Generalitat que se puguen tirar endavant aquest tipus d'instal·lacions, o per exemple en el Parc Natural de la Tinença de Benifassà, lamentable que no se tingui depuradores en els pobles
d'aquest àmbit, no? Un parc natural en el qual els pobles estan abocant l'aigua fecal directament als rius, no? I estan contaminant aquests parcs naturals. No s'està fent res per part del president. O la millora de sintonització de televisions, perquè no ara pot tornar a ficar Televisió d'Aragó, TV3 novament, o la cobertura de telefonia mòbil o el sistema d'internet, que sol se fa el plan Wi-Fi 135 dirigit a espais públics, però la gent a nivell privada no pot tindre un accés digne a internet encara en molts pobles. O, per exemple, el tema de seguretat, no? que el senyor Moliner es dedica simplement a dedicar recursos a lo que és l'adequació de quartels de la Guàrdia Civil, que hauria de ser, en aquest cas, del Ministeri d'Interior, a la qual Moliner hauria de reivindicar aquestes mancances i aquestes millores, i no ho fa, no? I simplement se limita a treure una partida pressupostària que arregle els edificis però que no millora la seguretat en els nostres pobles. I no millora, i s'està creant també una percepció d'inseguretat que en aquest cas no s'està pal·liant i no s'està fent res tampoc per part del president de la Diputació. És simplement l'aposta de la Diputació verdadera per l'interior per a generar més ocupació, propostes d'aquest tipus generarien més ocupació i no buscar titulars fàcils, com ha fet recentment el senyor Barragina, dient que se van a crear 4.400 puestos de treball quan molta gent té una necessitat, i això crea falses expectatives, i la veritat que és prou lamentable que s'alcen aquestes falses expectatives.